Bon dia, esmorçadors! Avui hem vingut al Canoe a aprofitar les festes de Sueca. Anem a tastar uns entrepans especials en pa de forn. Comencem l'esmorzar en una casalleta ben fresqueta, a la vostra salut, esmorzadors, i per a picar trauen olives, encurtits, papes i cacaus. Encara que nosaltres també tastarem el seu morro de porc, que estava super cruixent, i els seus calamarets a la planxa, que estaven super tendre. També li podeu ficar un pou de llima, i per així ens tragueren els seus entrepans ben plens i en un pa de forn extraordinari. Nosaltres tastarem en el secret ibèric, en xampinyons, cebeta, creïlles i remenat d'ou, un entrepà molt equilibrat, i el seu rotero en pollastre Kentucky casolà, creïlles, formatge i una salsa roquefort per damunt que estava impressionant. I així està Ferrus tastant el seu caiman, que duia tortilla de creïlles, un poc de bacon, pimentó verd i formatge per damunt. Acabem l'esmorzar en un dels millors cremallers que hem tastat últimament i que fa Noemí amb molta estima. També tenen la seva versió especial en nata per damunt. Este esmorzar es troba al bar Canoe de Sueca i obri de dilluns a dissabte.